El 22 d'agost de 1924, el tren de via mètrica de la Companyia General de los Ferrocarriles Catalanes va arribar fins a Manresa. Avui és la línia R5 de ferrocarrils de la Generalitat i connecta Barcelona i Manresa en 1 hora i 30 minuts. La Companyia General de los Ferrocarriles Catalanes gestionava aquesta línia a més de la d'Igualada i el tramvia fins a Berga. L'any 1977 va fer fallida i FEBE es va ocupar de la seva gestió. El 1979 va passar a estar gestionada per la recuperada Generalitat de Catalunya. A Martorell Central, la via connecta amb les rodalies de Renfe i també hi trobem el Museu d'FGC, l'espai Via Mètrica. A Manresa, l'R5 té 3 parades: Manresa-Viladordís, Manresa Alta i Manresa Baixador. Avui existeixen 2 projectes ferroviaris a la zona: la recuperació pel trànsit de passatgers del ramal de mercaderies fins a Súria i la creació del tren tramvia del Bages. Vaig dedicar un vídeo a la línia del Carrilet i al desaparegut tramvia o ferrocarril econòmico Manresa-Berga que podeu trobar al meu canal de YouTube.